David, ¿qué pasa la secretaria? Gracias. Perdón. València. Bé, no sóc de València, sóc de Paiporta, però visc a València. Mojar el churrete. No, yo tengo cap problema. Yo no tinc la culpa si estic rodejat de putos incompetents. No, no crec que torni. A mi no em fan falta rotllos de psicoanàlisi ni res d'això. No, gràcies. Gràcies i adeu. No, jo és que és la primera volta que he anat al psiquiatre, saps? Com sempre està bé del cap. Escolta, puc llevar-me les jaquetes que tinc molta calor. Sí, però jo estic bé del cap, eh? Sí. Sí, tinc dos socis. Sí, Marçal i Víctor. Sempre estan a punt de grenya, eh? Però jo no. Que li fa gràcia. No, i a mi també, eh? Però res més, jo faig una vida normal. Només és el gas, que no puc, que no puc. Sí, però és que no m'ha escoltat, Cristó. Li he dit que no ho sé. I clar, volies o no, quan ja has començat a contar la cosa, tira de mi en tallen, ja clar, jo perc el fil, ja no sé per on anava a dir. I quan tira a dir-ho, clar, ja saber jo què és el que anava a dir, m'entén? I sempre parlen a crits, com si arrearen el macho. Em diuen, «Che, Marçal, porta el dossier, hòstia!» Són primitius. Són 150 Ave Maries per 365 dies a l'any, són 54.750 Ave Maries. Això multiplica per 10 anys, són 547.500 Ave Maries. Un imbècil, 3 Ave Maries. Un cabró, 5. Home, que no. Che, che, Víctor, che. Sembles una nena, si és que no té personalitat. Això em deia el meu pare. Sap qui tenia personalitat per a ell? Rafael el Forner, la bèstia de Xirivella. A veure si m'espaviles el fill, que mai sigui un poc marieta. Van calfar, i quan estaven allí al ring, aleshores comença a esventar-me una d'hòsties, pim, pam, pim, pam, pim. Ah, si és el que està pensant. Cap trauma. Sap què pense fer demà? Aniré al meu despatx, obriré la finestra i s'ha acabat. No tornaran a burlar-se de mi. Mira, sí, tota la vida s'han burlat. Isabel, Isabel, atén-me. T'he de confessar una cosa molt important, una cosa que pot canviar les nostres vides. Jo també, Fèlix. Que tinc una mà, però ja s'ha acabat. Merda, em tocava a mi parlar, no? Era jo qui havia començat primer, no? Em diuen gallina i coses així. Ho he dit jo? Jo mai he tingut problemes amb les dones, li ho jure. No sé per què em passa això ara. Dues ties, sí, dues ties. Una damunt de l'altra, fent marranades. Una mena d'infern. Dimonis, condemnats... No! No, de veres! No puc! És que no me'n recordo! No m'atabale! Deixa'm en pau! D'acord! Marçal! Mirant! I en el moment suprem... Jack!